Torna a l'actualitat, torna a l'anàlisi i la reflexió, perquè torna el Tot 4, nova temporada a partir d'aquest dijous, dia 1 de febrer, a partir de les 8 de l'hora baixa, en directe, aquí a Canal 4 Televisió, també en streaming, en directe, a les xarxes, al YouTube, al perfil de Grup 4, i també mos podeu seguir a la ràdio, en Canal 4 Ràdio. Teniu una cita amb nosaltres, perquè Canal 4 és ca vostra.